Molt bé. Bon dia. Bueno, jo us presentaré el servei de notificacions electròniques que hem desenvolupat des del Consorci EOC, el servei Enotum, que bueno, molts coneixeu i que s'ha fet esment a la ponència anterior. Bueno, primer de tot, recordar-vos, crec que ja s'ha comentat, la notificació tradicional en què consisteix. Crec que és molt clar, tenim el paper rosa, ho ha comentat el secretari de l'Ajuntament de Tarragona, és el que tenim la constància de que el ciutadà ha acceptat aquella notificació i és el que ha comentat doncs, que porta el seu temps. Tenim el fet de fer un paper, doncs, tenim una sèrie d'ineficiències, no? Que és tot el temps de portar-ho a correus, entregar-ho al domicili, potser no trobarem a correus, no trobaran el ciutadà, ha de tornar a fer un segon intent en els 3 dies següents, intentar localitzar-lo amb un horari diferent i finalment, doncs, si no es pot efectuar aquesta notificació, doncs, haurem de mirar de notificar-ho doncs, via tauler d'edictes, butlletí oficial. Tot això va corrent el temps i, per tant, el procediment administratiu doncs, es va retrasant. No? Quines oportunitats tenim doncs, amb la notificació electrònica? Doncs, bàsicament, primer de tot, és l'estalvi de temps. Estàvem comentant doncs, que tenim un límit temporal del temps pel fet de fer servir la notificació electrònica a 10 dies. És el que ens diu la llei. En 10 dies sabem que és el límit en el qual tindrem la notificació acceptada o rebutjada. I, a més, tenim l'avantatge doncs, que, si bé tenim un temps pel fet de fer un paper, que mínim sabem que en 2, 3, 4 dies, en el millor dels casos, o 5, no tindrem el retorn d'aquest del paper rosa, penseu que amb la notificació electrònica podem tenir la notificació acceptada el mateix dia. De fet, això és el Consorci que ens està passant. Des de fa un any estem fent les notificacions de les adjudicacions de contractes electrònicament i en molts casos tenim l'acceptació de la notificació el mateix dia. Al matí a les 9 del matí hem fet la notificació i al migdia hem tingut l'acceptació d'aquella notificació. Per tant, l'immediatesa, l'estalvi de temps que podem tenir amb la notificació electrònica és molt considerable respecte a la notificació tradicional en paper. Per tant, respecte al tema del temps, és un avantatge molt clar. Segon és estalvi de costos, que és potser també el que en temps de crisi, el nom de la jornada, no? És una mesura d'eficiència, podem també tenir un estalvi de costos molt important. Aquí tenim diferents partides, diguéssim, que podem tenir estalvis. Primer de tot, doncs, despeses de material d'oficina, s'ha comentat abans també, paper, tinta, etcètera, etcètera, impressora. Després, tot el que és les despeses del correu postal certificat, associat al famós paper rosa. Temps de les persones de l'organització, és a dir, tot el temps que les persones dins del nostre ajuntament, l'organització, dediquen a la gestió d'aquestes notificacions en paper, també es veu reduït considerablement. I després, en funció també del sistema de notificacions electròniques que fem servir, doncs tindrà major o menor cost. En el cas del Consorci EOC, que és el servei que us explicarem avui, és un servei gratuït per a les administracions públiques catalanes, per tant, aquestes despeses són assumides íntegrament des del Consorci EOC. Per tant, una mica el càlcul que nosaltres hem fet des del Consorci és que per notificació podem tenir un estalvi mínim de 3 euros, uns 3 euros aproximadament, però pot ser fins i tot superior, entre 3 i 6 euros aproximadament l'estalvi que podem tenir. Llavors podeu fer números. Com més notificacions tingueu que fer des de la vostra organització, doncs l'estalvi serà molt més substancial. Això pel que fa a l'estalvi de costos. I finalment tenim també la gran oportunitat de garantir el dret a la tramitació electrònica del ciutadà. Com explicava el Joan Anton, des dels finals del 2009 tenim aquest dret. Hem de garantir al ciutadà que el pugui exercir i per tant doncs, tenim lleis que ja li dona al ciutadà aquest dret i amb la notificació electrònica doncs, fem un pas més i podem arribar doncs, a garantir aquest dret al ciutadà. Que el ciutadà cada cop més doncs, està més digitalitzat. No? Bé, una mica com a resum, quins són els beneficis per tant de tot això per l'administració? Doncs bé, tot això ho podríem resumir en major eficiència en la tramitació d'expedients, farem el mateix que abans, però amb una eficiència molt superior. I això, òbviament, doncs, repercutirà una imatge molt positiva de l'administració en aquells ciutadans que vulguin tramitar amb nosaltres electrònicament. No?
Per tant, la imatge de l'administració també es veurà afectada molt positivament. I beneficis pel ciutadà, bàsicament, és poder exercir el seu dret d'accedir pels canals electrònics, si és que així ho vol, des de qualsevol lloc, des de New York, com comentava, per exemple, abans, doncs des de New York també podria accedir, si té una connexió a internet, a la seva notificació electrònica i a qualsevol hora. Recordem que són canals accessibles 24/7, a qualsevol hora del dia, a qualsevol hora de l'any. Per tant, des del ciutadà que vulgui tramitar electrònicament, és, òbviament, un gran avantatge que li puguem notificar per aquest mitjà. Bé, en el cas que vosaltres digueu, doncs, bueno, jo vull posar-m'hi, vull implantar la notificació electrònica dins de la meva organització. Quines són les coses que heu de tenir en compte? Bé, és un procés, el procés d'implantació de la notificació electrònica, a vegades podem pensar, bueno, hem de posar aquesta eina que és la que se'ns servirà per notificar electrònicament. Bé, no és una suma de coses, no és només l'eina, sinó que hi ha una sèrie d'implicacions que són tant jurídiques com tecnològiques com organitzatives. I per tant, si duem a terme el projecte d'implantació de notificació electrònica a casa nostra, haurem de tenir en compte en la planificació del projecte totes aquestes tres línies. Crec que l'aspecte jurídic ha quedat ja molt clar el que amb la ponència anterior, doncs, tot el que podem fer i el que no a nivell de regulació, i veurem també, doncs, a nivell d'aspectes tecnològics i organitzatius, què és el que podríem fer. Bueno, com a aspectes jurídics no hi entraré a fons, crec que ha quedat molt clar, però tindríem la part de regulació de notificació electrònica en què tenim l'oportunitat d'obligar a determinats col·lectius, reglamentàriament, via ordenança, podrem dir aquestes persones que per la seva capacitat tècnica, econòmica, etc., o determinats col·lectius d'empreses, doncs que sempre notificarem electrònicament. Això hem de regular-ho, si ho volem fer. Per tant, tenim aquesta oportunitat de fer-ho i doncs, utilitzar aquest mitjà sempre per aquests col·lectius. Això és des del punt de vista jurídic. Respecte als aspectes tecnològics, aquí tindríem primer de tot selecció del sistema de notificació electrònica. Aquí, bé, al vostre cas, vosaltres podeu triar quin és el sistema de notificació electrònica que podeu fer servir. Hi ha diferents sistemes, públics, privats. Des del Consorci Oc, doncs, bueno, sabeu que tenim aquests els serveis de notificacions electròniques Enotum adreçats a l'administració pública catalana i, en tot cas, bueno, sigui quin sigui el sistema que trieu, sí que és important que compleixi amb tots els requisits tècnics i jurídics mínims exigits per la llei, que això bàsicament seria poder garantir l'instant en què jo diposito la notificació al ciutadà i l'instant en què jo tinc la seva acceptació o el seu rebuig i, per tant, puc considerar la notificació com acceptada. Bàsicament, el sistema ha de garantir això com a mínim. Després, altres aspectes tecnològics a tenir en compte és l'adaptació de la seu electrònica o el web institucional, si és que encara no té la seu electrònica. Clar, el ciutadà o l'empresa, si rep un avís que té una notificació electrònica vostra, perd aquest correu per al missatge, ha de poder accedir via la vostra web, via la vostra seu electrònica, al seu espai personalitzat on pugui veure les notificacions electròniques que li heu practicat. Per tant, penseu també sempre en l'apartat de la seu electrònica, l'apartat de serveis, tràmits, carpeta ciutadana, etc., on el ciutadà pugui accedir a les notificacions electròniques. Arxiu de notificacions i evidències electròniques. En paper teníem el paper rosa, però ara ja no ho tindrem en electrònic. Ara en electrònic tenim notificacions que hem fet electrònicament i tindrem les evidències de quan jo li he notificat i l'evidència de quan he rebut l'acceptació o el rebuig ho tindrem en format electrònic. Per tant, això hem de preveure com a administració com ho arxivarem, si tenim un gestor d'expedients electrònics o durant tot el temps de vida d'aquest expedient hem de preveure això com ho arxivarem. Per tant, és una part important a preveure en el projecte. I finalment, he posat com a opcional adaptació del gestor d'expedients perquè, home, si teniu un gestor d'expedients, doncs podeu fer molt més fàcil l'accés a les notificacions electròniques si integreu directament les notificacions electròniques dins del vostre gestor d'expedients. Això, amb la solució del consorci, no és estrictament necessari, després ho veureu, perquè via EACAT qualsevol treballador públic pot entrar i realitzar una notificació electrònica.
si integreu el gestor d'expedients, doncs pel treballador públic de la vostra organització serà molt més fàcil i usable, diguéssim, per fer les notificacions electròniques. I finalment, això seria per l'apartat d'aspectes tecnològics, i finalment tenim una sèrie d'aspectes organitzatius que també hem de tenir en compte. Primer de tot, l'adaptació als procediments. Hem d'adaptar els procediments administratius per donar cabuda a la possibilitat o obligatorietat de fer les notificacions electròniques. Per exemple, doncs, en el cas de contractació, doncs, adaptar els plecs de clàusules administratives i indicar doncs, si les notificacions de les adjudicacions les realitzem electrònicament, si obligatòriament, si ens haurà de donar un consentiment express, etc. Igual que en contractació, doncs, en qualsevol altre procediment, doncs, per exemple, convocatòries d'ajuts, subvencions, prestacions socials, caldrà que adaptem bases reguladores per incloure aquesta possibilitat o l'obligació de realitzar les notificacions electròniques. Si és obligació, lògicament llavors haurem de fer esment a l'ordenança o a aquell reglament en el qual s'indica doncs, que hi ha aquella obligació. Gestió del consentiment. Això, en el nostre cas, l'Enotum no fa una gestió del consentiment. Això és una cosa que vosaltres com a organització heu de fer a banda i, per tant, si aquest consentiment serà tàcit, serà express, etc., doncs això haureu de tenir-ho en compte vosaltres. Haureu d'adaptar els formularis per recollir aquest consentiment i aquest consentiment pot ser per al tràmit concret, és a dir, quan el ciutadà inicia un tràmit us pot donar el consentiment i dir-vos que per aquell tràmit vol ser notificat electrònicament. Per tant, aquest consentiment s'esgota quan s'esgota el tràmit, és a dir, quan es resol aquell tràmit, o també es poden preparar formularis i podeu tenir que els ciutadans donin un consentiment per aquell tipus de procediment. Per tant, tots aquells tràmits que siguin d'aquell tipus de procediment, ja teniu un consentiment generalitzat del ciutadà per aquell tipus de procediment. Per tant, podríeu sempre també, en aquests casos, notificar electrònicament, havent recollit-ho només un cop. Gestió de la convivència del paper electrònic. Lògicament, heu de preveure-ho que hi haurà interessats que estaran interessats en seguir rebent la notificació en paper i altres estaran interessats en rebre-la electrònicament. Per tant, hem de preveure que i fins i tot en un mateix procediment que una notificació va a molts interessats diferents, doncs també tindreu notificacions que haureu de fer electrònicament i altres en paper. Per tant, hem d'assumir i per tant preveure-ho que tindrem expedients híbrids per molt de temps i per tant doncs, hem de treballar també amb aquesta idea i veure com aquests expedients que són híbrids, paper electrònic, com diguéssim com els treballarem. I finalment, formació. Tenint en compte que a nivell organitzatiu és molt important la formació també dels treballadors que faran servir la notificació electrònica, això seria en dos àmbits, tant la formació a nivell de l'eina tecnològica que trieu, un coneixement de l'eina, això des del punt de vista del Consorci, tots els nostres serveis fem formació a través de l'Escola d'Administració Pública i per tant de l'Enotum sempre hi ha formacions anuals planificades pel coneixement de l'eina, però no oblideu també que això està integrat dins d'un procediment administratiu i per tant internament a l'organització doncs recomanem que feu una formació adequada de com aquella notificació s'integra dins del procediment administratiu i com es treballa a partir d'aquell moment, perquè això implica canvis. El recull de consentiment, quan se li notificarà, etc. Com s'arxivarà, etc. Tot el que hem vist. I per tant, una mica, aquí teniu el resum en aquest quadre de si dueu a terme la notificació electrònica a casa vostra, totes les coses que heu de pensar i que per tant doncs, no podeu obviar. Bueno, àmbits d'ús més interessant que considerem des del Consorci AOC per començar amb les notificacions electròniques a casa vostra, una mica a títol de recomanació, idees de per on podríeu començar, és un, notificacions de sancions de trànsit. A la segona part tindrem una ponència al Servei Català de Trànsit en què ens explicaran en detall com estan duent a terme aquest projecte. Per tant, jo només us comentaré que bueno, les administracions locals tindreu la potestat de realitzar notificacions electròniques de sancions de trànsit a empreses per la llei 18/2009 de reforma de la llei de trànsit i els ciutadans que ho sol·licitin a partir del 25 de maig del 2012.